Hola, molt bones a tots. Estem aquí amb una nova entrevista molt interessant perquè avui toquem un tema que no hem tocat fins ara. Estic amb el Joaquim Piqué, que és un investigador de la tecnologia de l'èter i procurarem descobrir com a través d'aquesta tecnologia podem desenvolupar les nostres capacitats psíquiques, psicològiques, mentals. Estic molt content que ens trobem, Joaquim. Ara feia temps que no ens vèiem i que no parlàvem, però més... Sí. Ja feia uns quants mesos, sí. Sí, sé de tu i m'agrada molt la feina que fas i crec que tens molt a aportar. Bé, primer de tot et saludo. Hola, Joaquim, com estàs? Hola, Salvador. Molt bé. Encantat d'estar aquí. Genial. Jo agraït que hi siguis. Clar, quan diem èter, què és l'èter? Perquè segurament en molts llocs no és conegut o no, és inclús contemplat. Bueno, quan em refereixo a l'èter, em refereixo a el que en el món potser espiritual es coneix com prana o chi, o energia fundamental, o la font d'energia que hi ha a l'univers que és inagotable, o sigui, aquesta energia infinita que ens rodeja i que diversos investigadors l'han batejada de diferents noms. La més coneguda és èter o prana, amb el que és el ioga o les influències de l'Índia. Però també quan parlem d'investigadors més de la física o de tecnologia, es parla més d'energia escalar, es parla potser de neutrinos, es parla potser com el que va anomenar el Nikola Tesla energia radiant. O sigui, tots són sinònims que parlen del mateix. I aleshores, per entendre bé aquesta energia, diguem que és una energia que és neutra. Neutra vol dir que no té una polaritat, com per exemple l'electromagnètica que tens a casa en engollar qualsevol aparell. L'electromagnètica vol dir que té una polaritat, un pol positiu, un pol negatiu. És una energia que és calenta, que es sobrecarrega i que si tu li dones més del que dona la corrent, et pot cremar, et pot petar o qualsevol cosa d'aquestes. I aquesta energia no, és tot el contrari. No té polaritat, és una energia que és freda, no es sobrecalenta, al contrari, cada vegada que la sents és cada vegada més freda diguem que la idea que aporta és la de la unitat. És a dir, amb els principis així més filosòfics parlen de sortir de la dualitat, per exemple, del que és el llibre de l'Hermes Trismegisto amb els 7 lleis universals, que tot vibra, la correspondència, tot és mental, aquestes coses parla bàsicament de la dualitat, dels dos pols, el gènere femení, el masculí, positiu, negatiu, etc. I el que és aquesta energia, el que dona la idea és el concepte d'unitat, de fusionar els dos pols en un de sol que puguin encaixar bé i quan encaixen bé aquestes dues polaritats és quan es produeix diguem-ne, la màgia o l'efecte que tu vols trobar, que al trobar aquesta unitat, aleshores flueix el que és l'èter i aquesta energia. Bàsicament és aquesta la idea. Hi ha diversos, diguem-ne, aparells, tecnologies o coses que són molt bàsiques, que simplement és una estructura geomètrica que facilita aquest entorn que t'aïlla d'aquesta dualitat o energia electromagnètica que et dificulta la concentració o que la teva percepció sensorial estigui bloquejada.
Doncs anirem cap aquí perquè m'interessa moltíssim. Però primer de tot m'agradaria que aclarissis aquesta part de dualitat que deies o d'aquesta energia electromagnètica que podem tenir amb l'entorn i que d'alguna manera dificulta o minva les nostres capacitats. Per entendre això, què és aquesta energia electromagnètica i què podem fer-hi perquè no ens afecti? A veure, el nostre cos també té una energia electromagnètica, però és a un nivell molt baix. És a dir, estem parlant de milivolts, és a dir, una mil·lèsima part d'un volt. És a dir, és una energia molt baixa. Cada cèl·lula, perquè estigui sana, necessita entre, no sé, 60, 70, 90 milivolts i ja està, no necessita més. Quan està molt baixa, doncs està malalta i quan està molt alta està sobrecarregada i aleshores es produeix l'enfermetat. Aleshores, sí, tenim un electromagnetisme, però és molt baix. Quan al nostre entorn aquestes ones electromagnètiques estan molt carregades, doncs hi ha una mena de bloqueig. És a dir, és com si tu vols sintonitzar una emissora de la ràdio i aleshores al sintonitzar sents com aquell soroll, és el soroll blanc que fa així si no acaba de sintonitzar el canal. I aleshores per acabar de sintonitzar l'emissora que tu vols, doncs necessites una mica aïllar el camp electromagnètic que tens al teu voltant per poder connectar amb una energia superior o per connectar amb tu mateix, estar més centrat en tu, entrar a un estat de meditació que sigui òptim, sense tindre tanta influència externa que te va envaint la ment i el cos. I aleshores hi ha diverses tècniques, diguem-ne, que s'han dedicat amb el temps a potenciar aquest aïllament, diguem-ne, electromagnètic perquè no faci interferència amb la teva ment i consciència. Totes aquestes interferències o aquesta energia electromagnètica del nostre entorn que ens pot estar afectant, podria ser ordinadors, mòbils, internet... Sí, podria ser això. Sí, des d'una ona de la ràdio, per exemple. O sigui, a mesura que ha anat evolucionant la tecnologia i l'home cada vegada aquesta càrrega electromagnètica ambiental ha anat pujant. És a dir, primer amb els cables telefònics o els primers torres elèctriques ja donaven un ambient electromagnètic ja més superior de l'ambient. Després van haver les antenes de telecomunicació, després la dels mòbils, ja va pujant el nivell de freqüència. És a dir, una ona electromagnètica és una ona que fa com sinoidal, que va així. I aleshores, com més suau, diguem-ne, és la muntanya que fa la ona, és, diguem-ne, més agradable o menys danyina per al cos. Quan aquesta ona està més curta, que fa uns pics molt alts, fa així, és més danyina. Per exemple, la radiació, per exemple, dels raigs X, de la radiologia, doncs té uns pics molt alts, perquè traspassa el que és la barrera de la salut quan estàs massa temps exposada a aquesta energia. I, per exemple, la d'una ona de ràdio doncs és una miqueta més suau. Però si anem al nostre interior, per exemple, les ones cerebrals, si tu agafes tot el que és l'espectre de la realitat electromagnètica, que la mida és en hertzis, de 0 hertzis a infinit d'hertzis, les zones cerebrals estan a la part més baixa. O sigui, de 0 a 100 hertzis són més o menys el que es belluga les zones cerebrals que tenim aquí a la ment. O sigui, és la part molt més baixa que tenim. Aleshores, quan ja estàs al voltant del 0,
ja és com si canviessis de realitat. Ja passessis d'una realitat dual, que és la de les ones electromagnètiques, a una realitat que ja no és dual i que ja aniria per impuls, com per exemple els batecs del cor, que pam, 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 pam. No és una ona, sinó que es contraeix i es dilata, es contraeix, es dilata, es contraeix, es dilata. Pam, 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 pam. Doncs aquest tipus d'energia funcionaria d'aquesta manera. I aleshores, per exemple, això l'Artur Sala, que no sé si l'has entrevistat o no amb el teu canal, ell parla molt bé d'aquest tema i fa la diferència en què un tipus d'ona és longitudinal i un altre tipus d'ona és transversal. Diguem-ne que les ones que nosaltres estem acostumats dia a dia, diguem-ne que són transversals i el que és la longitudinal seria ja quan és l'energia de l'èter o de la forma universal, és un altre tipus d'ona que es contraeix i s'expandeix, es contraeix i s'expandeix. No va com una ona que va i ve d'aquesta manera. Aleshores, el so, el que és el soroll o el so, la transmissió que té, encara que sigui d'una naturalesa electromagnètica, la forma de propagar-se és la mateixa que té aquesta energia de l'èter. També és longitudinal, o sigui, es transmeteixen de la mateixa manera, per això a l'escoltar alguna mena de sons o música et pot connectar amb altres realitats. Perquè encara que tu diguis no, doncs que això es pot medir en hertzis i això és una cosa que és molt d'aquesta dimensió perquè ho pots medir, no té res a veure amb l'èter, però la seva transmissió de com es propaga de la mateixa manera que es propagaria a l'èter i per això es fusionen molt bé. I aleshores hi ha una sèrie d'elements que tenim en el cos que diguem-ne que van en sintonia amb aquesta energia de l'èter. I un és l'aigua, aleshores el nostre cos quasi tot és aigua, i aleshores hi ha una relació molt forta entre l'aigua, l'element aigua, i l'èter. L'altre és el ferro. El ferro el que faria seria robar-te energia. És a dir, per exemple, tu quan estàs sa, a la teva sang tens uns nivells de ferro acceptables. Aleshores, el que fa el ferro és atrapar aquesta energia vital que hi ha amb l'ambient i la reparteix per tot el cos. Per què? Perquè el ferro el que fa és com si fos un imant, ho atrapa i t'ho va repartint pel cos. Quan tu tens uns nivells de ferro molt baixos, la teva vitalitat també baixa perquè no té aquest element per atrapar aquesta energia vital i per això et sents com més decaigut. I si tu tens els nivells de ferro més alts, aleshores tens com més cimants al cos, per dir-ho d'alguna manera, que va atrapant més aquesta energia i te sents més vital. O sigui, aquí ja tenim un element que és l'aigua, un element que és el ferro i un altre element que també tenim al cos que diguem que està en sintonia amb aquesta energia és el silici. El silici, diguem que és el segon element més estès a la Terra i també amb el nostre cos. Per exemple, la sorra, la terra, el terra té una quantitat de silici molt forta. O sigui, quan tu estàs en contacte amb el camp, caminar descalç, amb rutes treballes, estàs en contacte amb la terra, vas agafant també defenses. Per exemple, el quars quasi tot és silici. Per això va molt bé per meditar i fer diferents tipus de teràpies energètiques o de meditació. A l'aigua mateix també té silici. A l'aigua de mar també té molt més silici. Si vas a la platja, la mateixa sorra de la platja ja està carregada de silici. Llavors tu juntes a l'aigua del mar, la sorra de la platja, doncs et carregues molt
d'aquesta energia i també les teves defenses pugen. Aleshores, qui vulgui entendre això ja sap per on vaig, perquè hi ha notícies que són molt contradictòries, però quan saps el fons de la qüestió del que tu te va bé i te fa pujar les defenses i l'energia, que aquesta energia vital és la que et dona vida, perquè diguem que la vitalitat, la diferència d'una cosa viva o morta, és la quantitat d'energia vital que tu tens al cos i a l'ambient. Per exemple, a l'aigua mateix, que hi ha als rius, un riu que és molt caudalós, que és molt actiu, que té moltes curves, que va amb molta força, té més energia vital, està més carregat d'energia viva que, per exemple, un llac o un estany d'aigua que està quieta, l'aigua parada, que no té ningú moviment, allà l'energia vital és quasi nul·la. No és el mateix beure aigua d'una aigua estancada que beure aigua d'un riu que està en moviment, et carrega molt més energia. O encara que no te la beguis, simplement banyar-te amb aquesta corrent d'aigua o estar al voltant d'una cascada o un salt d'aigua, aquestes coses ja te pugen energia. Això ho va estudiar molt el Victor Sauberger, que era famós per dels omnis nazis i que va fer un motor, etc. Però el seu ofici de sempre era guarda forestal. I ell observava molt el que és el medi ambient i la natura i fabricava dispositius per fer que l'ambient del bosc i dels rius augmentés la vitalitat. I dir, aquesta part del bosc es veu més fluixa, doncs faré una mena de reparacions, per dir-ho d'alguna manera, que serien molt extens ara explicar d'acabar la seva feina, i aleshores les aplicava allà i feia que aquell bosc o aquell ambient natural tornés una altra vegada a la vida. I amb els rius feia el mateix. I després, per una altra part, havien unes investigacions de Rússia, de l'època soviètica o presoviètica, que per això estaven tan ocultes perquè ja saps que aquest tipus de països tenen informació molt tancada, però a partir que es va tombar el mur de Berlín, doncs tots aquests científics o col·laboradors o gent que estava investigant aquestes coses, que estaven en aquests països de l'est, va anar a Occident, es va obrir i es va filtrar més aquesta informació que tenien de com aprofitar aquesta energia vital. I una de les formes que van descobrir era que les geometries còncaves, com pot ser un domo, una semiesfera, una cúpula, està, per exemple, sota una cúpula, aquesta geometria rodona et fa que t'aïlli, et fa com d'un aïllament d'aquesta energia electromagnètica que te fa d'interferències perquè la teva ment no s'acabi de concentrar i aleshores, per exemple, les vivendes antigues, ancestrals, sempre han sigut rodones. Tu mira les tendes dels natius americans, són rodones. Les que teníem aquí, els antics celtes, també eren rodones. Hi ha molts temples de l'antiguitat que tenen forma com de cúpula o circular. Per què? Perquè l'energia flueix millor que en una estructura quadrada. La quadrada trenca molt aquest tipus d'energia i la bloqueja, però les superfícies arrodonides còncaves com la geometria que feia servir el Gaudí amb la seva arquitectura, que no tenia una línia recta enlloc, que tot eren curves, doncs allà l'energia flueix amb molta més facilitat. I aleshores van fer experiments de telepatia, per exemple, en una estructura que tenia forma d'espiral, en una ciutat, i en una altra ciutat que estava a uns quants quilòmetres de distància, en una altra estructura que també tenia forma d'espiral, i ficaven dues persones que ja tenien certa capacitat psíquica i els ficaven allà, i la que tenia més qualitats o més força feia com d'emissor i diguem-ne, forçava com
una imatge o uns colors o uns símbols per veure si ho podia rebre l'altra persona. I dintre d'aquestes estructures en forma d'espiral, doncs el percentatge de percepció augmentava que si ho fessin fora d'aquestes estructures. I encara més, per exemple, es van donar compte que quan més a la vora de les regions àrtiques, perquè tenen en compte que el camp magnètic de la Terra, el que és la part del pol nord o el pol sud, té forma com d'un imant, que aquí està l'imant i després fa com una rodona, com si fos una poma. Llavors, el que són les obertures del pol nord i el pol sud, amb aquestes obertures el camp magnètic no té tanta força com que és més cap al sud. Hi ha com una espècie de buit, de càrrega magnètica. Doncs, com més a la vora estaven d'aquests nivells, com d'aquesta energia magnètica de la Terra era més dèbil, els nivells de telepatia augmentaven. Augmentaven fins a arribar al 100% de certos, que adivinaven tot el que... No és que ho adivinessin, simplement ho sabien, ho veien. Aleshores, això et fa pensar que, aquestes regions polars, per exemple, la gent que viu a l'Àrtic, hi ha una mena de síndrome o malaltia, perquè saps que cada vegada li fiquen noms així estrambòtics a les coses, doncs que li diuen la histèria àrtica, em sembla que té aquest nom tècnic, que entres en una espècie com de trance que te pot durar uns minuts, mitja hora, 40 minuts, que estàs aquí i no estàs aquí i com que estàs en un estat com hipnòtic o com si tinguessis una mena com d'epilèpsia i estàs com mig connectat entre aquest món i un altre món. Això li diuen la histèria àrtica, que això és comú en persones que viuen en latituds àrtiques, sobretot els que són esquimals o gent que per la seva pròpia voluntat ha decidit viure, doncs, per exemple, jo que sé, que te'n vas a Alaska, que te'n vas al nord de Canadà, que te'n vas al nord de Sibèria, doncs allà, en aquestes latituds, és comú aquest tipus de síndrome. O sigui que hi ha alguna cosa que quan aquest nivell d'energia electromagnètica és més baixa, t'afecta la ment i te connecta en una altra mena d'energia i fa que les teves capacitats s'ampliïn. I per això hi ha aquestes estructures, com per exemple també els russos van descobrir que hi havia com les corones dels antics monarques, que algunes tenien forma com d'ou, que eren ovalades, i aquesta forma ovalada d'aquestes corones, a vegades també aquests gorros papals d'alguns papes, tenien materials molt concrets que solien ser de coure, de vegades d'or, de plata, que són materials que no són magnètics, és a dir, que si tu fiques un imant, l'imant no s'enganxa amb aquests materials, o sigui, no són de ferro, per exemple, que el ferro s'hi enganxa. Són materials metàl·lics que no s'enganxen en un imant, diguem que són paramagnètics, aquesta seria la paraula, doncs facilita que la teva ment i les teves zones cerebrals es connectin millor. És a dir, que quan tu tenies aquesta espècie de gorro en forma d'ou, que això el Dalí ho sabia molt bé, que l'ou el dibuixava i experimentava molt amb aquesta forma, algú sabia, doncs et transportava com en una altra mena de realitat. De fet, jo mateix he fet experiments i m'he fabricat algun sombrero d'aquests en forma ovalada d'alumini i te'l col·loques i de veritat és que un minut o 2 minuts de tindre'l col·locat entres en una espècie com de pau mental que no l'he aconseguida mai amb altre tipus de meditació i simplement en col·locar-te aquest sombrero en forma
ovalada, en res, en molt poc de temps, i ja entres en un estat de concentració que jo mai havia experimentat. I ho recomano que algú ho faci. O sigui, algo tan senzill com, per exemple, un bol de cuina que té una forma com ovalada, que sigui d'un material que no sigui ferrós, que no sigui de ferro, sinó que sigui com d'alumini, o que sigui com de coure, o que sigui d'algun material que no sigui magnètic, que se'l col·loqui al cap, per molt ridícul que sembli, i ja veuràs com el teu nivell de concentració augmenta molt més que si no el tens. Més o menys la meva investigació va sobre això. Em prenc nota, molt interessant. A més, tot això que has explicat, m'has donat respostes a diverses coses que jo també tinc en ment o que treballo. Vas citar l'Artur Sala i vaig parlar, no hem pogut penjar l'entrevista perquè hi va haver molts talls i es va perdre trossets d'informació que per entendre tot era clau i hem quedat que la tornaríem a fer, però ell recordo que va dir que la ciència actual moderna es havia basat molt en el que es podia medir, però no tenia en compte aquesta energia primordial. Per tant, ja des de base està com equivocada. I llavors, estic preparant, de fet ja el tenim acabat, el meu primer curs online, veurem quan el fem públic, si estem amb la plataforma, posant-lo i tot, però hi ha una noia que m'ha ajudat a fer uns complements del curs, amb uns bonus, i em deia, hem de fer unes meditacions i uns àudios amb afirmacions i han de tenir aquesta freqüència. El so ha de tenir aquesta freqüència perquè és les zones que el cervell ho rep millor i fa més efecte. I, clar, també en relació al que deies. I el que m'ha agradat molt, el que dius, si ens banyem al mar o al riu. Jo vaig néixer a la Riera de Merlès, al costat de la Riera de Merlès, i l'estiu m'hi refrescava cada dia. I ara m'agrada molt anar a la muntanya i em paro moltes vegades, no sé, puc anar, m'ho invento, vaig a pujar al Puigmal pel cantó de Núria, que allà hi ha aquells rius que neixen allà, que crec que un és el Ter, doncs jo quan baixo per allà m'hi he de banyar, sí, perquè hi ha l'instint que tinc també aquest record positiu de quan era petit, però és que es noto com que em regenera. I el que m'he acostumat a fer, com que vaig bastant a la muntanya, però perquè el cos m'ho demana, quan vaig a la muntanya, a vegades m'estiro 10 minuts o 15 descalç, que com més tros del cos tingui contacte amb el terra o amb l'herba, doncs allà em dóna la sensació que em sana o que em revitalitza. I bueno, ara tu estaves explicant tot això, o sigui que quadra tot perfectament. Joaquim, una persona està a casa, està en un pis, ara, i més hem passat un confinament, i veurem aquests mesos, anys que venen, com estarem, quines normes hi hauran, com pot aquesta persona des de casa seva minvar l'efecte de tot aquest electromagnetisme que d'alguna manera disminueix la seva vitalitat i com pot empoderar, tot i que ara has donat ja algunes claus, com pot empoderar el seu estat o la seva obertura o augment de consciència? Bueno, hi ha una forma, com la gent que viu a la ciutat o alguns pobles que no els deixen sortir de casa pel confinament o el que sigui, però ara que tenen l'oportunitat de poder sortir, poden aprofitar d'agafar terra del camp, fer com una espècie de test que sigui pla perquè tu puguis ficar els peus a sobre durant un cop al dia o diversos cops al dia i relaxar-te allà amb la cadira o al sofà, però amb els peus sobre aquesta terra i inclús pots plantar alguna cosa perquè aquesta terra estigui viva, tingui alguna funció i tu puguis plantar els teus peus allà durant una estona al dia. I després, el que he dit abans, de col·locar-te al cap alguna estructura que sigui ovalada, sobretot que tingui algun material que no sigui magnètic. A veure, jo no ho he provat en coses de fang, però el fang també té una quantitat gran de silici. Per tant, no és descabellat pensar que també te funcioni en
un test de fan, per exemple, que tingui aquesta forma ovalada, no? Però te'n vas a qualsevol comerç a mirar algun bol d'aquests de cuina que sigui metàl·lic, que no sigui ni d'acer inoxidable ni de ferro, sinó que sigui, per exemple, d'alumini o d'algun altre material que no sigui magnètic, i que fallin la prova, que s'escoltin alguna música relaxant i que facin la prova d'escoltar-ho sense això al cap o amb el vol al cap i que vegin la diferència i que ho experimentin per ells mateixos. Ja veureu la diferència, que en 1 o 2 minuts és que és fantàstic. Te quedes clavat. Bueno, genial. Ara sí, ara ja tots tenim alguna eina pràctica i molt fàcil de poder-la portar a terme. Sí. Ara, si ja anem a aquesta energia primordial, l'èter, sí, que anomenaves, quina relació té amb el nostre grau de consciència, sí? I com nosaltres podem, si té relació, desenvolupar la nostra consciència i anar-nos acostant més a la unitat, sí, i anar deixant enrere la dualitat. De quina manera ho poden fer? M'has preguntat? Sí, et demano, és a dir, per una persona que no ho hagi escoltat mai, sí? Com se li pot explicar que hi ha l'efecte d'aquesta energia, sí? I si el que podem fer també, si hi ha coses que podem fer. Perfecte. Sí. Aviam, aquesta energia, diguem-ne, què és el que fa que un ser viu o una planta estigui viva? És a dir, quan més un lloc, per exemple, del camp on hi ha més vida i més vitalitat, allà hi ha més energia. En un lloc on tot està més sec, més mort i a l'aigua quasi no té força, allà l'energia vital és pràcticament nul·la. Simplement falli la prova d'estar-se una estona sentat a cada lloc i veurà la diferència com ho experimenta amb el cos. I aquesta vitalitat no està dintre d'una realitat electromagnètica. Aquesta vitalitat no és, per exemple, l'energia que té una pila, o té una ona de ràdio, o té el wifi que tens per captar internet. És una energia que té una naturalesa diferent. De fet, quan tens un accés d'aquests electrodomèstics, com que sigui la tele, el wifi, el mòbil, al contrari, et dificulta, et treu energia, et provoca estrès i insomni, però quan estàs en un lloc on això s'elimina o hi ha un nivell molt més baix, el teu nivell energètic és més alt. És com si tinguessis una cortina i aquesta cortina fos, diguem-ne, el camp electromagnètic i tu tinguessis una eina on poguessis fer córrer la cortina i aquell buit que es forma després de la cortina seria aquesta energia universal, aquesta energia primordial que la pots anomenar com a prana, com a chi, com a èter, com a energia radiant, com el que investigava el Nikola Tesla. Hi ha moltes maneres de captar aquesta energia, des de formes geomètriques, com t'he comentat abans, des de dispositius elèctrics en un disseny especial per poder-ho captar o simplement apropant-te a la natura a llocs on la vitalitat és molt més alta, que aleshores allà no fa falta ningun tipus de tecnologia, simplement tu tens que traslladar a un lloc on, evidentment, tu veus que allà hi ha més vitalitat i hasta veus més animals, veus més natura, els colors són més intensos, a l'aigua va amb més força. De fet, hi ha dispositius per exemple, de guardar a l'aigua. Per exemple, abans les àmfores que tenien forma ovalada servien per conservar els aliments i es conservaven precisament perquè tenien aquesta forma ovalada, aquesta forma ovoide, aquesta forma arrodonida que tenien aquestes àmfores
el que feia que es conservessin millor aquests aliments, a part de que potser li fiquessin sal per conservar i aquestes coses, no? Però no ho ficaven en un recipient quadrat, no, tenia forma ovalada. Per exemple, per beure aigua, el típic botijo, no? la bota d'aigua, que té forma ovalada, l'aigua es conserva molt més fresca i quan la remenes, quan li fas volta, es forma com una espècie de remolino dintre del recipient que no es forma en ninguna altra forma geomètrica. Només es formen quan té aquesta forma ovalada o ovoide. Per què? Perquè aquesta forma facilita aquesta energia vital que té forma d'espiral. Per això es forma com una espiral. Si això ho facis en un envàs transparent i ho bellugues, veuràs que es forma aquesta espècie com de remolí que en una altra superfície, per exemple, cúbica o quadrada, no es forma. Són coses que un pot observar i experimentar sense tindre molts elements o estructures així de laboratori per poder-ho fer. Si estéssim realment connectats amb aquesta energia primordial, com serien les nostres vides? És a dir, a nivell, amb totes les àrees de la nostra vida i amb totes les nostres parts, tant a salut, física, emocional, mental, energètica. Quina relació hi ha? És a dir, si estéssim realment connectats, com canviaria la nostra vida? Bueno, connectaries més amb les persones perquè ja tindries una intuïció molt més elevada. Ja al veure una persona ja captaries si està bé, està malament, o sigui, simplement per veure, hasta captaries quasi el que pensa. No literalment el que pensa, però sabràs si el que pensa és bo, és dolent, si està decaigut, si està animat, ja de seguida captaries aquest tipus d'energia. Inclús tindries una comunicació molt més fluida, que quasi no caldria tindre tantes explicacions per dir-li com té que fer les coses, perquè en seguida et captaria la idea que tens a la ment i ho captaria l'altra persona. Per què? Perquè hi hauria menys interferències i el que tu li vols transmetre ho captaria de forma quasi automàtica i d'una forma més neta. Que això, per exemple, potser a l'antiguitat és el que passava amb més facilitat i ara costa molt més. Clar, de fet, una persona com més alt és el seu grau de consciència, més connectat està aquesta energia i, per tant, més té la capacitat de veure, intuir, o inclús de fer arribar al seu... Et venen idees per resoldre problemes, que diga això com ho puc arreglar, Aleshores, si tu saps aquestes coses que t'he comentat i les poses a la pràctica, et venen respostes molt més ràpides i molt més precises per solucionar el teu dia a dia. Et venen simplement, ostres, no havia caigut, ara ho faig. De sobte m'ha vingut una idea que porto una setmana i no hi ha manera i ara que estic més relaxat, que estic més en contacte amb aquest tipus d'energia, de sobte m'ha vingut i potser sense estar meditant, simplement que t'has sentat una mica, que potser vas a la terrassa o vas al camp, que t'has sentat, t'has clamat una mica i de sobte, pum, t'ha vingut la idea que estaves buscant. Suposo que seria com jo des del que em dedico i com ho veig, aquest canal d'aquesta energia seria com el supraconscient, que em dic jo. És un lloc on tota la informació està accessible, perquè al final tot és un i, per tant, tot està allà. Com més capacitat tenim d'augmentar la consciència d'obrir aquest canal, doncs la informació està allà i, per tant, les idees que tu deies ara, que a vegades et venen les respostes, estarien aquí. Molt bé, Joaquim, per tancar o per anar arrodonint, per donar-li una forma ovoide a tot el que hem parlat, queda alguna cosa per dir que creguis que ens hem deixat, que pot ser interessant? Simplement que ho provin, que ho experimentin i si volen saber més coses d'això poden visitar el meu canal de YouTube,
o millor tinc una mena... No tinc gaires vídeos, però tinc uns quants que parlo d'aquests temes que em mirin per Joaquim Piqué i ja està. No té un nom així especial, que busquin Joaquim Piqué pel YouTube i allà ja trobaran el meu canal i trobaran una sèrie de vídeos on poden veure aquest tipus de coses. I si no, també tinc un blog, que també és el blog de Joaquim Piqué, i allà amb el blog ja tinc articles escrits i els mateixos vídeos que penjo per YouTube estan en aquell blog i allà ho poden veure. Aquí a la descripció del vídeo hi deixarem els enllaços per si algú vol entrar, i que espero que siguin moltes persones, consultar o aprendre del teu blog o dels teus vídeos ho puguin fer. Els hi facilitarem la feina. Joaquim, digue'm un llibre, una lectura, sí que amb tot el que hem parlat pugui ser útil o aprofundir una miqueta més en aquest coneixement per entendre més. Home, jo recomanaria el llibre de l'Artur Sala, que és el primer d'una sèrie de llibres, sembla que de 3 llibres, que és La ciència oculta, que és el llibre que ara té, que està promocionant. Allà, d'una forma molt tècnica, jo sé que la lectura és més passada, però allà t'ha ficat tota la base i amb moltes dades per la gent que és escèptica a aquests temes, on poden comprovar que això és real i tenen, diguem, la forma per poder-ho entendre. I altres llibres d'una lectura més senzilla o més amena, home, la veritat és que hi ha pocs. Hi ha pocs llibres que parlin d'això d'una forma molt senzilla. Jo el que intento a través del meu blog és traduir el que fa tota aquesta gent que té coneixements, que són físics, que són enginyers, que ho expliquen amb el seu llenguatge tècnic, que si tu no estàs introduït en aquest món és molt difícil captar la idea que volen tindre, doncs jo el que faig és traduir-ho a una forma més casolana, o sigui, més simple, o sigui, d'una persona que no hagi estudiat aquests tipus de temes ho pugui entendre. Més o menys la feina que faig és això, de traduir-ho d'una forma més senzilla aquest tipus de coneixement, i ho faig a través del meu blog. Molt bé, genial. Doncs moltíssimes gràcies, Joaquim. Ha estat un plaer i, com em passa amb moltes de les entrevistes, em porto un gran aprenentatge i algunes tasques a fer. Sí, que n'he pres nota, algunes en concretes em comprometo a portar-les a terme. Moltíssimes gràcies. A tu, Salvador. Ens veiem. Llibre Lidera't de Salvador Companyó, disponible a Amazon. Enllaç en la descripció del vídeo.